El Centre General Negoci de Santa Coloma de Farners és un espai de treball compartit. Nosaltres l'hem batejat així perquè, diguéssim, a part de ser un lloguer de despatxos, nosaltres el que intentem sempre és que hi hagi doncs, moltes sinergies entre els emprenedors i, a més, diguéssim, trobin línies comunes per tirar projectes inclús molt més enllà dels que ells tenen personalment. En el Centre Eix de Negoci d'aquí Santa Coloma de Farners oferim sessió d'espais, despatxos, l'espai de coworkings, donem cada setmana doncs, uns tallers doncs, formatius pels emprenedors, són tallers de diferents àmbits, com ara el màrqueting, l'assessorament tecnològic, etc. També oferim assessoraments personalitzats en els emprenedors. Són uns assessoraments que també moltes vegades el que busquem és en fases inicials de lo que són les idees de negoci que ells tenen, doncs donar-los un suport. Tot això ens ha fet o ens ha portat a desenvolupar un projecte que es diu el Testas, que és una incubadora de projectes i idees emprenedores. Cerquem talents, cerquem nous projectes i els intentem tirar endavant.